Jo quan vaig de viatge, normalment el que faig és fer fotografies per ensenyar als meus amics. Però quan realment vull recordar alguna cosa, el que faig és gravar sons d'aquests per ensenyar els meus, per tal de veure el meu bé. Per què us ensenyo això? Doncs us ensenyo per tal de que volem fer que els volem mostrar-vos que els sons estan poc aprofitats i necessitem, nosaltres volem donar-li més importància. Creiem que tenen moltes més possibilitats. La meva vida està plena de sons. En general, la gent el que fem servir és molt la vista per tal de buscar per agafar la informació. Fem vídeos, gravem fotografies, gravem vídeos, llegim, perquè el cervell el que fa és donar més informació, més importància a la vista que no pas a el que veiem. Quan estem escoltant hi ha perill de que ens distraiem i llavors el que vull fer és explicar-vos una eina que hem fet a la web per tal de gestionar els sons. Doncs bé, aquesta eina es diu Audiobox. Imagineu una persona com el Llorenç, que té discapacitat visual, o una persona que té mobilitat reduïda i no pot moure bé els braços i que és estudiant de la nostra universitat. Com fa aquesta persona per presentar un treball i que el professor el pugui corregir? Encara que pugui escriure un test curt, però imaginem que si està a la universitat el test era prou llarg, aquesta persona doncs, tindrà dificultats a l'hora de poder editar, formatar o estructurar el text, ja dir perquè potser no el pot veure o perquè potser no pot utilitzar un teclat. Va ser una mica en aquestes circumstàncies que van pensar en la creació de l'Audiobox. Doncs bé, l'Audiobox és una eina web que permet crear, mostrar i escoltar audiollibres audiollibres estructurats en MP3. Una vegada tens una sèrie d'arxius ja gravats d'àudio prèviament, el que permet l'Audiobox és poder ordenar-los i hierarquitzar-los, de manera que sigui fàcil la seva navegació pels diferents arxius. En lloc, diguéssim, de tenir una estructura lineal dels arxius d'àudio, tens una estructura ramificada. Llavors, un cop l'estudiant ha creat el seu treball amb l'Audiobox i el comparteix amb el professor, aquest accedeix a l'Audiobox i pot anar al document sonor escoltant cada una de les seves parts sense que hagi d'escoltar-lo tot d'una vegada. Pot anar a un capítol i fer un comentari, pot tornar a una de les seves parts i escoltar-lo només aquesta part, ja dic, tot això sense que hagi d'escoltar-lo tot d'una vegada. Els arxius que es troben a l'Audiobox estan en format MP3, però també permet exportar-los a format DAISY, que és el format d'àudio habitualment utilitzat per les persones amb discapacitat visual, i també en format audiollibre, de la qual manera els pots guardar al teu ordinador i després reproduir-los en un reproductor DAISY o un reproductor d'MP3. Que nosaltres sapiguem no existeix actualment una eina similar amb aquestes funcionalitats dins de l'àmbit de l'educació multimèdia. Podríem dir que és una eina innovadora i que a més aposta per la inclusió de les persones amb diversitat funcional. O sigui que podríem considerar que és una eina que fa una contribució significativa dins de l'àmbit de l'educació multimèdia i inclusiva. A més, s'ha desenvolupat en codi obert, o sigui que qualsevol altra universitat o institució la pot fer servir. A part dels treballs clàssics universitaris, també podem pensar en altres tipus d'usos, com per exemple per estudiar idiomes o per estudiar inclús per ser doblador de pel·lícules. No? Qualsevol format que utilitzi el podcast pot treure profit de l'Audiobox. I en quin moment del camí ens trobem ara mateix? Doncs bé, aquest projecte s'ha anat desenvolupant durant un any, he fet una prova pilot per comprovar que tot funcioni correctament, però el que pensem que el que s'agradaria realment poder fer és tenir una versió per mòbil i per tauleta de l'Audiobox, perquè això facilitaria molt el seu ús. I per què? Doncs perquè clar, ara mateix tens una gravadora, has de passar els arxius d'àudio de la gravadora a l'ordinador, però si tinguéssim en un sol dispositiu, si tinguéssim una versió mòbil de l'Audiobox, llavors amb un sol dispositiu podríem anar gravant els àudios mentre vas creant el teu audiollibre. És a dir, vas creant aquesta estructura ramificada dels arxius d'àudio mentre vas gravant els àudios. A més, tenint una versió mòbil podem pensar també en altres tipus d'usos més enllà de l'àmbit educatiu. Pensem del que estem parlant seria com crear una mena de biblioteca de sons. I tenint en compte que ara mateix als sons no se li dona molta importància, aquesta eina podria reivindicar el paper dels sons a la nostra vida quotidiana. A més, hem de tenir en compte que les veus de les persones i també els sons transmeten alguna cosa més que informació, també ens transmeten emoció. O sigui que podríem estar parlant de desenvolupar com una mena d'Instagram sonora,
en el que les persones van gravant els seus records auditius i igual que fas amb les teves fotografies, doncs les comparteixes amb altres persones. Tanmateix, és veritat que sí que existeixen altres tipus d'eines o aplicacions com el WhatsApp que sí que permeten gravar àudios i compartir-los, però de moment no hi ha cap que pugui fer cap ordenació més enllà de la seva data de gravació o de crear àlbums. Això és precisament el que pot fer l'Audiobox i creiem que li dona un valor afegit que es pot explotar comercialment. Tanmateix, a la nostra universitat el que volem és que qualsevol persona, independentment de les seves capacitats, habilitats, circumstàncies, etc., pugui estudiar a la universitat. I moltes vegades es passa això, que fem un projecte pensant sobretot en l'accessibilitat del mateix i després li trobem una utilitat més enllà de les persones amb discapacitat. I potser també ha arribat un moment en què estem una mica agotats del que veiem a través dels nostres dispositius mòbils i caldria potser escoltar una mica el que tenim a l'entorn. No? Potser ha arribat el moment de descansar els nostres ulls i deixar-nos portar per les educacions de la parla o fins i tot pels sons de les granotes quan vas de nit al camp. Doncs bé, nosaltres ara busquem col·laboració, busquem finançament per part d'empreses que vulguin participar en aquest nou projecte que seria l'Audiobox mòbil i estarem d'aquí uns minuts a l'Speed Meeting per si voleu parlar amb nosaltres. El meu company és el Llorenç Sabater, la gossa és la Cira i jo soc el Pablo Rebaquer. Moltes gràcies.